Senyor Rajoy, vol dir alguna cosa sobre Catalunya? I el senyor Rajoy, suposo que traduint-li perquè no entén un borrall de cap altre idioma, va dir-li, no, jo no vull parlar de Catalunya. Però se sap que es va parlar, perquè ell va demanar autorització per aplicar el 155. I ell volia aplicar el 155 dur i llarg en el temps. I convocar les eleccions a Catalunya bastant més enllà. Dimecres 15 de novembre a les 8 del vespre es va realitzar una xerrada a l'Aliança Palmarenca a càrrec de Ramir de Porrata Dòria, economista, empresari i exvicepresident del Cercle Català de Negocis. L'acte va ser organitzat per la Territorial de la Palma i el convidat la va dividir en dues parts. Una primera en què va analitzar la situació actual sota el prisma triangular d'Europa, Espanya i Catalunya. I una segona on va tractar el camí que s'hauria de seguir per poder assolir la República. Després dels fets de l'1 d'octubre, l'aplicació del 155, l'empresonament dels Jordis i els polítics catalans i el canvi de govern a l'estat espanyol. Segons les seves paraules, creu que per poder assolir la República és necessari o bé un referèndum imposat de forma externa o bé aplicant la via unilateral. Crec que hi ha diferents escenaris, és a dir, en aquest moment no hi ha un escenari purament clar, no hi ha un full de ruta diguem esculpit sobre pedra que quedi molt clar, però sí que hi ha bàsicament dos. No? Un és forçar que hi hagi un referèndum, i forçar vol dir que algú des de fora ho imposi. Llavors, què hem de fer nosaltres perquè algú des de fora imposi a l'estat espanyol un referèndum? Aquesta seria una via, que seria pactada fruit d'una imposició exterior. I l'altra és la via unilateral, que és anar pel dret. Vam proclamar la independència, vam proclamar la República Catalana i doncs fer-la efectiva. No? I per això cal esperar que es donin un conjunt d'ingredients. No? Aquests ingredients han de ser doncs, un element d'indignació col·lectiva que transformi, que es transformi en una embranzida popular massiva que desbordi les estructures i després que, òbviament, els polítics ens segueixin. No? I llavors, bàsicament, aquests són els dos escenaris que, depèn de com vagin les coses, aniran o bé cap a una banda o bé cap a l'altra. A nivell d'Espanya, amb el canvi de govern, creus que hi ha més optimisme o està tot igual? A la pràctica està tot igual, eh? A la pràctica està tot igual, és a dir, jo soc partidari del no a tot, és a dir, fins que el govern del PSOE no decideixi atendre les nostres dues grans reivindicacions, que són negociar com exercir el dret a l'autodeterminació que tenim i que és constitucional i és legal, com l'exercim el dret a l'autodeterminació als catalans, i el segon tema és la llibertat dels presos i el retorn dels exiliats i la cancel·lació de totes les accions represaliadores contra l'Adrià, contra la Tamara, etc etc. És a dir, són aquestes les dues condicions, i per ara no ha fet res, absolutament res. Per tant, no hi ha massa diferència entre el que és el PP i el PSOE en aquests moments. La gent vota imatge d'estat, projecció, sentit d'estat, i ell el que vol és anar guanyant temps per arribar al punt on sigui prou fort com per convocar eleccions, i ara més les convocarà acusant els independentistes de fer-li la vida impossible. És a dir, el que ara fa és demanar a Esquerra Republicana i al PDeCAT, aneu-me votant les meves lleis, li es va posant carmelos, lleis tipus l'exhumació de Franco, no em diràs que no, no me diràs que no, no? Exhumar los restos de Franco. L'augment del sostre de despesa, hombre, no? El techo de gasto i tal, no? O, per exemple, sanitat universal, que a nosaltres ens van tombar la llei aquí, eh? El Tribunal Constitucional ens la tomba, però nosaltres hem de votar la seva. Què estan fent? Posant lleis socials al capdavant per intentar anar-se mantenint, i quan li convingui ens fotrà una patada al cul. I serem els independentistes els que tindrem la culpa, i llavors ell es tornarà a erigir com el baluard de la unitat de la pàtria, com sempre fa. Paper d'Europa, cada cop hi ha més inputs a favor, però... Bé, Europa es mourà quan nosaltres fem que es mogui. Ja hi ha hagut diferents intervencions per part d'Europa, sobretot d'Alemanya, però també de Bèlgica i Suïssa i Escòcia, però Europa no es bellugarà fins que no vegi que la situació de conflicte a Catalunya s'enquista i que l'única solució és imposar un referèndum. I això dependrà de nosaltres. Si nosaltres fem marxa enrere, si nosaltres ens rendim, si nosaltres tornem a ser uns bons minyons, el conflicte desapareix i Europa no té absolutament cap incentiu per intervenir. Ja té pocs problemes amb el Brexit, amb Hongria i Polònia, amb la immigració. Es tracta de que nosaltres li demostrem a Europa de que si no resol el conflicte a Catalunya, serà un problema que engranarà i que afectarà Europa,
i que si l'aborda el problema de Catalunya pot ser molt beneficiós per a Europa. Per tant, depèn de nosaltres. La Isabel Celaá, que és la ministra portaveu del govern espanyol, fa dues setmanes va fer unes declaracions en les quals va dir el següent, textual. Los intereses para mantener el conflicto no pueden condicionar el camino de ese diálogo, que es la única salida que exige Europa. La única salida que exige Europa. No sé si se li va escapar, jo crec que és una fumuda de pota, però li està, ella mateixa va dir el que ens està exigint, no demanant, exigint a Europa és una solució. Què penses dels anys que es demana, que demana la Fiscalia per als presos? Una borrada? És una bestiesa, en total són 214 anys. Per què ho fan? Mira, abans ens bombardejaven cada 50 anys per impedir que ens tornéssim a aixecar, perquè els catalans ens hem revoltat periòdicament al llarg de la història, i ara, com que no poden actuar amb violència dintre del context europeu, doncs aleshores el que fan és imposar-nos unes penes de forma que cap polític català se li passi pel cap tornar a intentar-ho en els propers 50 anys. És a dir, són un pur escarment, és un pur escarment per evitar que això torni a passar. Jo ho veig així i van directes cap a això. Passarà? Jo crec que aplicaran peres fortes i dures, sí, sí, sí. Jo crec que no hi ha cap dubte, l'estat espanyol no perdona això, no perdona. I retorçaran les lleis com ho estan fent, retorçaran els procediments judicials com ho estan fent, tot per tal d'aconseguir el seu objectiu final i únic, que és la unitat de la pàtria espanyola. En el joc polític. En canvi, Junts per Catalunya, que va ser una llista on hi havia moltíssims independents, què passa? Són gent acostumada... La xerrada va concloure amb un torn de preguntes per part dels assistents. Vindrà el PP o Ciudadanos? I li vaig respondre, si el fem caure Alemanya i Europa, veuran que Espanya no pot ser estable sense...